Bona tarda a tothom, buenas tardes. Jo soy Mercedes, soy una llevadora de l'Associació Catalana de Llevadoras que formamos parte también de la Xarxa de Dones per la Salut. Y nada, bienvenidas a todas. Un placer poder compartir con vosotros esta tarde en el acto La Meva Vida, Las Meves Reglas. Tenemos el honor y el gusto de poder compartir con cuatro expertas que nos van a hablar de algo fisiológico y como pues yo como llevadora siempre estamos en la fisiología más que en la patología y creo que eso es importante decirlo, ¿no? Y bueno, nos van a hablar de diferentes vertientes a la hora de hablar de la regla, de la menstruación, a nivel de formación, de información, de sensibilización y también de visibilizar las cosas como son, porque hay veces que creo que si no se ponen las cosas encima de la mesa, hay cosas que si no se nombran parece que pasan desapercibidas o que las tenemos que vivir desde el estigma, desde el tabú, y entonces un poco lo que queremos es poder compartir con vosotras este rato y dar voz a diferentes a hablar de diferentes cosas en torno a la regla y a la menstruación, ¿vale? Entonces yo, bueno, dejo paso a Nuria, hablará Nuria Beitia, psicóloga y educadora menstrual. Después tenía que venir Karma Valls, excusa su asistencia por problemas personales. En su nombre hablará Margarita López Carrillo, que es la presidenta de la Xarxa de Dones per la Salut, y hablará también como documentalista en salud de la medicalización del cuerpo de las mujeres. Después hablará Alba García, como experta en género, es secretaria de las donas de Comisiones Obreras. Y después, ya por último, hablará Emma Baudais, que trabaja en el Centro Joven de Atención a las Sexualidades, en el CEJAS, y nos hablará también de cómo se vive la menstruación en el sector joven. Y nada, cada una hablará unos 10-15 minutitos, luego tendremos un tiempo de preguntas para poder compartir y para que podáis interactuar con las ponentes. Y bienvenidas y gracias. Sin el micro, porque así me siento más cómoda, si no lo cojo, ¿vale? Pensa que s'ha de gravar. Ah, llavors ho agafo. Sí. Vale, lo siento. Molt bé. Bé, doncs, contenta i agraïda d'estar aquí aquesta tarda, en aquesta taula, en la vostra presència. I a mi m'agrada molt fer preguntes, i a vegades s'espera de la gent que estem a aquesta banda de les taules que donem respostes, però penso que les preguntes són molt interessants i perquè ens ajuden a esbrinar coses. Soc una enamoradíssima de Maria Zambrano i Maria Zambrano diu que tener maestro, jo li poso maestra, és tenir ante qui preguntar-se. Llavors penso que les preguntes són un dels mitjans més importants que tenim per entendre les coses, per comprendre-les, per copsar-les, i per això començo amb tres preguntes. Per què parlar de la menstruació? Per què fer-ho en general? I per què fer-ho avui aquí? Vinculat a la Xarxa de Salut per les Dones, parlar de menstruació és molt important en relació a la salut, però jo volia també explicar-vos per què estic aquí, que és una altra pregunta. Estic aquí responent a una invitació que em va fer Margarita. En nom de la xarxa, ella em va demanar i jo vaig acollir la invitació. A mi m'agrada explicar aquesta cosa de que tu no has pensat en fer determinades coses, determinades accions, determinades paraules, i algú pensa que tu les pots fer i tu això ho aculls. Crec que és un gest o un acte molt important que ens ajuda a veure
que la passivitat, o l'anomenada passivitat, o mal anomenada passivitat, és una experiència tremendament creadora i creativa, i això no és que tot el que et demanen ho has de fer, ja hem sortit, aquest rol ja l'hem deixat enrere, sinó que quan et demanen alguna cosa, tu escoltes si això té sentit en tu i si això fecunda en tu. I d'això també va la menstruació, és a dir, també va d'aquesta experiència cíclica de sentir que podem acollir alguna cosa, que creem normalment, creem i co-creem en relació. A vegades sembla que ho hem fet, que ho ha fet una sola, però sovint és alguna cosa que ha entrat i que t'ha bellugat. I tu has dit sí a allò. Has dit sí o has dit no, no? Jo en aquest cas, doncs vaig. I volia també dir que parlaré de professió, soc psicòloga, és a dir, m'interessen o m'importen les emocions i la psique, però també parlaré des d'aquesta experiència que té a veure el donar-li voltes a una cosa que està demanant que sigui nomenada, que està demanant que neixi, que està demanant que vingui. Jo m'he preguntat avui, mentre es preparava això, què puc aportar? Què puc aportar avui que sigui interessant? Us he pensat aportar algunes coses, espero que us siguin útils, que us siguin interessants. He pensat en aportar experiència elaborada, és a dir, no tant explicar-vos la meva vida, que potser hi ha algun moment que ho faig, sinó com aquesta experiència meva em transforma o em converteix en una experiència que us pugui ser útil. També he pensat en portar-vos agraïment de tot el que ja tenim. És que sembla mentida que hi ha tanta cosa feta en relació a la menstruació i seguim parlant de la menstruació. És a dir, és tan important i tan present a les nostres vides perquè genera moltes preguntes i perquè també obre molts camins. Llavors, us he portat un petit ventall. La selecció no correspon als meus favorits, als meus llibres favorits, sinó al que m'agafava la motxilla. Llavors tinc una lesió a l'esquena i la motxilla és la meva mesura de pes i hi ha coses fantàstiques i meravelloses que no m'agafaven a la motxilla i llavors les he descartat simplement per aquest. Però ja sabeu que les llibreries, els centres de documentació estan plenes de material i que també hi ha molt material, és a dir, molta matèria en els cercles de dones, en les converses amb les amigues, en l'experiència vivida i transportada. El que també vull aportar avui és una cosa que a mi personalment m'agrada molt i és que ens entretinguem amb les paraules. Entretenir-se vol dir tenir-les entre. ¿Vale? Us convido a que juguem, a que conjuguem i que veiem què passa. I l'última cosa que us vull portar, que ja us l'he comentat, és que ens preguntem. Que ens preguntem. Per exemple, quina llibertat aporta parlar de menstruació i de cicle menstrual? Perquè hem dit moltes coses vinculades al dolor, a la carència i al malestar, però quina llibertat ens aporta? Conèixer la nostra menstruació, conèixer la menstruació i també en relació a la llibertat i explicant el sentit de la invitació que jo vaig acollir, recordem, no, que una cosa és el desig propi i una altra cosa és quan aquest desig d'un altre és acollit per tu i a dintre de tu fa alguna cosa, no? I tenia ganes d'explicar-vos que en relació a la cultura menstrual, a la educació menstrual, a la docència menstrual, quasi tot el que m'ha passat a la vida té a veure amb una demanda. Avui és la de Margarita, però quan la meva filla estava a punt de començar la pubertat, un grup de mames del col·le em van demanar que preparés un taller de benvinguda a la menstruació. Quan acabava de parir, algú em va preguntar que treballés la sexualitat i des de fa uns anys que m'estic acomodant aquest esglau que se'n diu climateri, també m'han demanat que prepari alguna cosa vinculada amb això. És a dir, que, com diu la meva àvia, amb mi s'ajunten
les ganes i la necessitat de menjar. I llavors crec que és molt important quan aquestes coses van juntes, no? Perquè en el món que vivim, a vegades el que rebem és que tot ha de ser desig, i desitjar, desitjar, desitjar té un punt interessant, però quan no podem acollir les necessitats i no fem de la necessitat una obra creadora, també hi ha molt patiment, no? Una mica d'ànsia. I llavors també volia parlar d'aquesta cosa d'acollir, dels desitjos acollits, de com els rebem, no? Això també té molt a veure amb el cicle menstrual. Com us deia, un agraïment molt gran per tota la producció que hi ha, per als llibres més tipus manuals, més per joves o més... per als contes infantils, alguns contes pensats per les criatures i altres contes escrits i pensats perquè les pròpies dones reelaborin la seva menstruació. Agendes, el fantàstic número de la revista Miss que parla de les regles de la quarta onada. És a dir, hi ha moltíssima bibliografia, recursos, projectes professionals, activisme, art i creació. I això a més no és nou, perquè en feminisme a vegades tenim un petit, per mi un petit defecte, i és que creure que estem ara descobrint o ara portant a la política coses, i m'agrada molt recordar que la frase "la sang que taca és la sang de la guerra, no la sang de la menstruació". És a dir, ja fa molt de temps que estem invisibilitzant la sang de la vida i en canvi estem veient en els informatius contínuament la sang de les guerres i la sang de les morts. La informació en relació a la llibertat, com deia Hildegarda, no? És molt important que renomenem, no? Què és la sang de la vida. És a dir, que bona part de la llibertat no té a veure en alliberar-nos de coses. Alliberar-se de coses està bé perquè traiem pesos, però bona part de la llibertat té a veure en apropiar-nos des de nosaltres de coses que ja són nostres i que han estat colonitzades per altres simbòlics. ¿Vale? Amb aquesta barreja que us comentava, no? De parlar de l'experiència, d'acollir la invitació, d'entretenir-nos amb les paraules i preguntant-nos i des de l'agraïment, sí que m'agradaria començar a teixir experiències, sentits de les paraules i la pròpia evolució que les paraules al voltant de la menstruació tenen, no? Jo la primera vegada que em vaig adonar de la frase tan potent, no, de la Hildegarda de Bingen, la sang que ataca és la sang de la guerra, no de la sang de la menstruació, em vaig adonar que aquest és l'inici del patriarcat. És a dir, en el moment que la vida es deixa de cuidar i de celebrar, en el moment que la humanitat deixa de sentir que el principi rector és la cura de la vida i que això... d'aquesta capacitat de donar vida, he dit capacitat, recordeu, això no és una obligació, sobretot en aquest moment no és una obligació, però d'aquesta capacitat de donar vida es passa al poder de destruir-la, és quan hem instaurat el patriarcat, és així de senzill. Per això és tan important que ens reapropiem dels nostres cossos, de les nostres experiències, de les nostres vivències i que li donem un sentit des de nosaltres. Amb aquesta inici del patriarcat, és a dir, de passar de néixer de vulva, de les imatges neolítiques, a néixer de la costella d'Adam, no? Un lloc impossible per néixer, acompanyat també de la maledicció de pariràs amb dolor, és a dir, com la maternitat com un destí i com un destí a més terrible, que fa que sovint moltes de les que estem aquí de la meva generació, no, haguem viscut la sexualitat molt vinculada a com evitar la maternitat, no? Llavors això ha fet que visquem la maternitat amb unes determinades ambivalències i la menstruació també amb unes determinades ambivalències. Sobre el significat de les paraules, recordar el que ja sabem, no, que Mercedes també ho deia, no, que allò que no es nomena no existeix, i llavors com a acte polític jo us faig la proposta de reapropiar-nos, de descobrir i de donar a conèixer. És a dir, el que ja fem-lo circular, perquè
les dones, l'experiència femenina, el parlar de la salut, ja estava en els manuals de salut de l'edat mitjana, però s'ha tallat la transmissió. Llavors, la importància de descobrir i de donar a conèixer, i la importància de reapropiar-nos, és a dir, de tornar a donar un sentit a les paraules des de nosaltres, no? Paraules que ja les coneixem, però que és important que les tornem a anomenar i que les diguem des de nosaltres, no? Com la paraula menarquia o primera menstruació, com l'experiència de celebració de tota la menstrual, no només de la menarquia o primera menstruació. També del puerperi, no? del moment que del part i la criança, que tu viu el que físicament. Que menopausa és un dia, que és un moment, una fase de la vida que dura entre 10 i 15 anys. Vull dir, això no ens... És tremendament important, tan important com la pubertat. I per això també es diu segona primavera. Que sapiguem que són els loquis, no? Que celebrem els loquis com del cos, no? Els loquis com a pèrdua menstrual o pèrdua de sang després del part, i que són una manera que el cos té de recuperar-se, no? Que doncs, en 9 mesos ha augmentat l'úter 400 vegades el seu tamany, i en un parell de mesos recuperarà una altra vegada de forma natural, si el cuidem, si estem bé. Llavors això també és molt important que ho venerem i que ho cuidem, no? Jo vaig escriure fa un temps que hi ha coses molt desagradables quan algú em deia, ostres, quin rotllo, no? Tants dies amb la regla o tants dies. Dic, oh, és molt més desagradable passejar per la Gran Via i ningú o per la Via Laietana, que la tenim aquí al costat, no? Vull dir que després de que l'úter s'ha eixamplat 400 vegades, que menys que descansi el temps necessari per tornar-se a recuperar. I que a més és necessari i és important per qui acaba de parir, per la criatura, no? Me queden 2 minuts, uau! Bueno, això, no? Que celebrem, que recordem la importància de tot això, i que com em va explicar la Carme Valls el 2006 en un seminari que vam compartir, la menstruació té molts noms i la majoria d'ells han estat per invisibilitzar-la, i a mi m'agrada anomenar-la per als noms més habituals o més coneguts, com menstruació, període o regla. Menstruació, sobretot menstruació, perquè comparteix arrel amb més. I això ens recorda que la menstruació va ser la primera mesura de temps que la humanitat va tenir i que estava vinculat al cicle lunar. Les nostres setmanes són de 7 dies, perquè el cicle lunar es divideix en 4 parts de 7 dies, i perquè la nostra menstruació també sempre en 4 parts de 7 dies. Llavors crec que seria molt important a les nenes que estan en el moment de la pubertat celebrar aquest moment, també els nens, que ells també celebren l'arribada de la fertilitat. No és que esdevinguin dones i homes, sinó que estan a punt de celebrar l'arribada de la fertilitat, i estaria bonic explicar-los que menstruació ve de més i que va ser la primera mesura que la humanitat va tenir per mesurar el temps, no? Per conèixer el temps i que cantem, no? Que cantem cançons com Sangre de Vida de la Rosa Saragossa, i que celebrem i que parlem i que prenguem un te, no? I que a vegades volem forçar-nos al que el temps productiu ens demana, i el temps productiu no ens dona gaire, només ens xucla, no? Llavors com escoltem aquest dolor o aquest malestar que podem tenir, i que pot ser un signe de que alguna cosa no va bé conjunturalment, és a dir, que necessitem més descans, o que alguna cosa de la salut no va bé i que necessitem alguna consulta. I llavors, això, fem servir la menstruació per cuidar-nos, fem servir la menstruació per celebrar, i quan dic celebrar no dic que forcem a ningú a celebrar les coses, sinó que és una bona notícia, vol dir que el funcionament físic està funcionant,
i que esperem que el psíquic i que el social també funcioni com pues, si la podem acollir, no? I pràctiques tan petites d'un bany agradable que les noies no tenen i que les dones no tenim a les feines, no? És a dir, un bany digne vol dir un espai amb dignitat suficient, un lloc on deixar el bosso, un lloc on obrir la compresa, la copa menstrual o el que sigui, on poder rentar-te les mans, perquè moltes vegades l'aigua està fora, el sabó està fora, si és que hi ha sabó, si és que hi ha paper higiènic, i en canvi tenim un catxarro que ens recorda que allò ha de passar per un calaix que no sabem on va, però que, bueno, que és quasi material radioactiu i que se l'han d'emportar no sé on, no? Quan a la vegada les campanyes de donació de sang diuen dona el millor que tens, dona sang. I, bueno, entre d'altres coses. Gràcies. Jo estic aquí com un impostor carnavals, que segur que, bueno, que moltes pensàveu que vindria i que l'escoltaríeu, que sempre és un plaer, però bueno. Pues el meu... M'estava preparant aquesta, no? Aquesta xiuleta en plan de... i soc conscient de que no estic molt al dia, no? Però bueno, us faré unes quatre pinzellades sobre el tema de com es medicalitza la menstruació, tant la regla com la menopausa. A veure si em dona temps. Ai, bueno, a veure. Bueno, i a veure... ja per començar, bueno, el concepte de medicalització, per si algú... Bueno, y me pasó que estoy nerviosa, el catalán empieza a trastabillar. Pues en medicalización es intervención médica o farmacológica innecesaria o excesiva, ¿eh? O sea que es un término de por sí, en sí mismo, peyorativo. Pues tiene su momento, su utilidad, la que sea. Es cuando la medicina o los fármacos intervienen innecesariamente o excesivamente en la vida, ¿no? Y en el caso de la menstruación no es cuando se tienen problemas menstruales, que como bien dice Carnavals, la citaré mucho porque es mi maestra, los problemas menstruales son el mensajero. Entonces cuando se intenta callar al mensajero, como sabéis, ¿no? Con anticonceptivos hormonales fuera de indicación, porque los anticonceptivos hormonales son para la anticoncepción, pero se recetan muchas veces precisamente como que no está investigado para nada, o sea, ese tipo de cosas que se hace con los fármacos a veces es usarlo para cosas para las que no se han investigado. Y entonces ella, Karma, dice siempre eso, ¿no? Eso es, vale, anulas la regla, pero es matar al mensajero, porque cuando la menstruación es problemática, es excesiva, es dolorosa y tal, algo pasa en el organismo, te está informando, ¿no? Bueno, entonces, o sea, también para mí la primera medicalización en relación con la regla es precisamente lo que está pasando ahora, que no, no existe al parecer ningún otro método anticonceptivo que las pastillas. No se está informando, no es como en la época de los planning, ¿no? que se daban aquellas charlas educativas maravillosas, en que había además diafragmas, había gente que lo sabía hacer y sabía, en fin, etcétera. Bueno, mis compañeras no es que estemos en contra de los anticonceptivos hormonales totalmente, tienen su momento, el caso por caso es importante. Esto también lo he aprendido, ¿no? He aprendido a no ser tan maximalista, pero lo que sí es muy importante es que hay toda una información que nos está dando
ya digo, yo no estoy ahora muy al día, pero con un repaso que he hecho esta mañana rápidamente y también por lo que sé que está pasando, pues evidentemente la información de los perjuicios asociados a los anticonceptivos hormonales no se está dando y creo que muchos profesionales o ni la tienen o no la tienen en consideración. Y sabemos pues que una chica joven llega a la consulta, a veces ni siquiera busca para hacerse su primera revisión, ¿no?, ginecológica, a veces ni siquiera tiene la pretensión de que le den un anticonceptivo hormonal y es fácil, por lo que nos han contado, que salga con la receta del anticonceptivo, ¿no? Entonces, bueno, me parece que es interesante recordar una serie de cosas sobre los anticonceptivos hormonales. Hay un artículo de Karma Valls publicado en nuestro número de MIS, número 25 creo que era, de 2009 nada menos, pero yo diría que las cosas están prácticamente igual, que ya su título era los anticonceptivos hormonales ya no son la primera opción, y decía un poco toda la problemática asociada, ¿no? Entonces yo he tirado un poco de mis PowerPoint, que son un poco sobre ese tema de ahí, pero me parece que hay poco nuevo, ¿no? Había ya investigadores que denunciaban que había poca investigación de los efectos adversos de los anticonceptivos hormonales. Esto no es muy sorprendente, porque normalmente todos los que estamos, los que sois profesionales, ¿no?, como Inma, médicas, o las que llevamos mucho tiempo con este tema, sabemos que una vez que se aprueba un fármaco y se comercializa, se hace muy poco investigación post comercialización, ¿no?, a ver cómo está funcionando, ¿no? Y esto es un problema, porque normalmente se deja este tipo de investigación en manos de la propia laboratorio y excepto, pues bueno, de vez en cuando el tema ya es escandaloso o lo que sea, o alguien consigue llevar a cabo una investigación, pues se pone de manifiesto que hay cosas que funcionaban en los ensayos clínicos para probar el fármaco en esa población limitada, etcétera, pero luego en la gran población pues tiene problemáticas que no se habían visto, ¿no? Bueno, entonces ya había esta primera denuncia y yo creo, por algo que os contaré enseguida, apostaría el cuello a que continúa habiendo poca investigación sobre cómo funcionan o qué efectos están teniendo, porque hay muy poca investigación sobre la menstruación en general. O sea, hay todavía menos investigación sobre la menstruación normal y sana. Esto también es una cosa que cuando lo oyes te sorprende, pero resulta que es así. O sea, no sabemos cómo es, por ejemplo, no hay un gran estudio de cómo es la menstruación de las catalanas o de las españolas, no lo sabemos. No sabemos cuánta gente tiene dolor, hay muchísima investigación médica que nos parece tan evidente cuando no estás en el ajo, que seguro que existe, que no existe, que os quedaríais asombradas. Sin embargo, se investiga mucho dando vueltas a lo mismo sobre cosas pues que pueden tener una rentabilidad económica. Esa es la verdad. O sea, quiero decir que la investigación médica es muy desequilibrada, es muy desigual y además tiene modas. Bueno, pues entonces, en los años 60 y 70 hubo anticonceptivos de primera generación que causaron bastantes problemas, tenían unas cargas hormonales muy altas y se empezó a ver bastante pronto que provocaban mucho cáncer de mama, ¿eh? Entonces llegaron la segunda, la tercera y la cuarta generación, en que se fue aquilatando las cantidades, ¿no?, del componente de estrógenos y se combinaba con progesterona sintética, ¿no? Y lo que pasa es que luego lo que se vio con esto es que quizá se reducía el grado de peligrosidad respecto a cáncer de mama y ovario, pero aumentaban los accidentes cerebrovasculares o vasculares en general. Bueno, sobre esto recuerdo un artículo muy interesante que leí hace tiempo que planteaba todas estas cosas y acababa diciendo, como otros artículos, hace falta más investigación, ¿no? Entonces, bueno, dicho esto, o sea, que falta investigación y que sin embargo se están dando a doyu, o sea, se recetan con una liberalidad
injustificada, porque no solo falta investigación, sino que tenemos elementos suficientes para saber que, por ejemplo, allí sí que hay una investigación, que ahora no he pensado que la había cogido y no la he puesto aquí, que reflejaba que las mujeres que habían utilizado anticonceptivos 5 años o más antes de tener el primer hijo, tenían más posibilidades 20 o 30 años después de hacer cáncer de mama, por ejemplo, ¿no? O sea, eso sí que se había hecho un metaanálisis, ¿no?, sobre esto. O sea, que hay muchas cosas por preguntar y por investigar, y que nos parece prudente, como mínimo, abstenernos de usarlos durante mucho tiempo. Yo creo que esta es una recomendación de sentido común. Bueno, después que nos encontramos en el 2007, ya apareció un anticonceptivo total. Fue muy interesante porque se vendió. Yo me acuerdo que escuchaba en la radio una entrevista que le hacían a uno de los investigadores. Total quiere decir que no había que hacer descansos, ¿no? Porque, bueno, los descansos, aunque venga esa regla que parece que es una regla falsa en realidad, porque es una regla anovulatoria, pero tenían la virtud de informarte al menos de que no te has quedado embarazada, porque uno de los problemas del anticonceptivo total, el Librel, es que tú no sabes qué está pasando en tu cuerpo. Entonces ha pasado que hay gente que ha descubierto, porque claro, todos los métodos anticonceptivos tienen un margen de error, ¿no? Bueno, entonces hubo un momento también hace unos años que a mí me pareció muy interesante, en que a lo mejor habían bajado las ventas, en que aparecieron publicaciones, en España apareció una, que se llamaba Beneficios no anticonceptivos de los anticonceptivos hormonales. O sea, eso ya nos pareció el colmo de la perversidad, porque los anticonceptivos son precisamente para no quedarte embarazada. Y además solo se han investigado en relación con ese aspecto. Entonces, si sabemos que se utilizan para eso que llaman regular la regla y cosas así, que son eufemismos absurdos porque no regulan nada, la inhiben, entonces no. Pero entonces sí que me pareció que aquel libro era particularmente perverso, porque el mensaje que emitía era que los anticonceptivos eran buenos para vivir, que era mejor tomar que no tomar, que mejoraban la vida, o sea, era realmente muy terrible. Entonces, os voy a contar una cosa que es bastante reciente, o sea, todo esto, yo tengo aquí fechas como 2007, 2005, o sea que son un poco antiguas, pero un poco para apoyar el hecho de que no han cambiado demasiadas cosas, nosotras conocemos una ginecóloga canadiense desde hace muchos años, digo nosotras, pues refiero a el CAPS, cuando hicimos el congreso del 96 ella vino, y en su ponencia no es ginecóloga, es endocrinóloga y tiene un instituto para el estudio de la menstruación. En esa época ella no lo había montado aún, o quizás sí, pero era muy reciente y estaba muy empeñada en impulsar la investigación sobre la menstruación, la patológica y la sana, porque no había nada, ¿no? Y entonces ella se había centrado en sus investigaciones en atletas, en gimnastas, y se había dado cuenta de que cuando las mujeres hacen un ejercicio muy intenso y están sometidas a mucho estrés, todas quizás os ha pasado, la regla desaparece, ¿no? Entonces eso ella lo había podido relacionar en su estudio con un aumento de la osteoporosis. Ella es endocrina. Y entonces ella ha seguido investigando sobre este tema. Entonces hace unos años, en 2018, publicó sendas investigaciones, y entonces le pedimos que hiciera un artículo para la revista MIS, Mujeres y Salud, la revista que hacemos en el CAPS, un artículo sobre esas investigaciones que estaba haciendo, y fue muy interesante porque lo primero que nos contó fue que está en el número 45. Hoy lo he comprobado, porque si entráis en la página web, se llama Geraldine Pryor, ella. Nos contó cuenta cosas muy interesantes en ese artículo. Cuenta, por ejemplo, que ella siempre había pensado que cuando su instituto para el estudio de la menstruación tuviera suficiente prestigio, consiguiera suficiente dinero para investigar,
podría publicar sus investigaciones en las mejores revistas. Y cuando tuvo esas investigaciones súper bien hechas, con dinero, con tal, descubrió que seguía siendo muy difícil. Y tuvo que publicar dos investigaciones muy interesantes en revistas que no eran, digamos, las que hubiera... No que fueran malas, pero eran revistas casi de reflexión médica y no eran revistas clínicas, ¿no? O sea, que eso también refleja el sesgo de género con todo el tema de las investigaciones sobre temas de mujeres, ¿no? Ya está. Ya se me acabó el tiempo. Ah, no. Bueno, total. Ya sé que ya veo que no me dará tiempo a hablar de la terapia hormonal sustitutiva, voy a hablar solo de esto, pero voy a contaros lo que nos contó Geraldine Pryor en el artículo que publicamos en NIST, que lo encontraréis, que en 2019, o sea, muy reciente. Pues ella lo que vio es que, uno, porque son dos investigaciones. Una, porque ella ha investigado mucho sobre la ovulación, ¿no? Descubrió que eran muy frecuentes los ciclos anovulatorios, ¿no? Esos ciclos en que hay regla, pero no hay, no es una regla, no tiene, no hay ovulación, ¿no? No se ha producido. Ella ya había, en sus investigaciones antiguas, ya había demostrado que cuando las chicas, las mujeres no ovulan, por eso estudió gimnastas y bailarinas, que tienen mucho estrés y mucho ejercicio físico, cuando no ovulan, eso repercute en los huesos, o sea, tienen una osteoporosis propia de mujeres mucho más mayores, ¿no? Cuanta menos ovulación, o sea, menos ciclos ovulatorios, más riesgo de osteoporosis. Y lo cual es muy interesante, porque claro, los anticonceptivos hormonales lo que hacen, como bien sabéis, es inhibir la ovulación, ¿eh? Entonces, ella, en la segunda investigación, ya se centró directamente en la densidad ósea, ¿eh? Ya en la primera investigación vio que era muy frecuente que tuviéramos ciclos anovulatorios sin enterarnos y que naturalmente guardaban relación con el estrés, y luego en la segunda lo que vio es que, o sea, ya no eran gimnastas, ya no eran bailarinas, ya no eran mujeres sometidas a un estrés físico y mental muy fuerte, sino mujeres todas, pero que cuantos más ciclos anovulatorios, más problemas óseos, ¿no? Y bueno, y esto es lo publicó en 2018 y ahora, pues, y nosotras lo publicamos su artículo, donde comenta esas investigaciones, pero comenta también las dificultades que tuvo para publicar. Y bueno, y ya está. Doncs, gràcies. I en primer lloc, gràcies per deixar-me compartir algunes reflexions sobre la regla, les nostres regles, no? Les nostres vides i els nostres treballs. Una mica per començar, havia fet com una reflexió de com el mercat laboral, les relacions laborals, tracten coses, no?, que ens afecten a les dones per ser dones, no? I sí que és veritat que, a veure, dones obreres n'hi ha hagut sempre, i els drets laborals, diguéssim que són com més recents, no? Són recents i són molt més recents aquells drets que afecten les dones pel fet de ser dones. Em refereixo, per exemple, a una cosa que només podem fer, no? Les dones, que és, com deien abans, no? Ser mares, no? Parir potencialment, no? I com això afecta els drets laborals, però de facto ens afecta quan els volem exercir, aquests drets laborals, no? Clar, tots aquests drets no han caigut del cel, des que existeix la classe obrera o les dones treballadores,
s'han anat guanyant a base de resiliència i a base de moltes lluites alguns d'aquests drets, perquè les relacions laborals i el mercat de treball en moment és androcèntric. O sigui que els drets que hi ha són drets que estan mirant-se, no?, amb un model de relacions laborals que aparentment és neutre, però que totes sabem que aquest model és androcèntric i per tant invisibilitza aquelles especificitats en primer lloc de la meitat de la població i després també invisibilitza altres especificitats per altres motius. No? Com deia, a poc s'han anat guanyant drets, però la meva primera pregunta és, però aquests drets, com per exemple el dret a tenir un permís, no?, i no perdre la feina, el dret a tenir un permís per maternitat, aquest dret després d'alletament, de criança, aquests drets es situen en primera persona en el dret laboral o es situen també d'una manera allà com una mica amagats, no?, dins d'aquest principi d'igualtat que totes sabem que també el tenim i que hi ha lleis i marc legal que ens els garanteixen aquests drets d'igualtat, però com es situen? No? Clar, jo quan feia la reflexió, ostres, el permís de maternitat al final sí que és veritat que és un permís que poden accedir les dones que són mares, encara que sigui, que no apareixin, les mares que després també per adoptar també tens aquests permisos. Però sí que és veritat que digues perquè hem lluitat també per guanyar-nos aquesta igualtat en l'espai de la criança, estem parlant de corresponsabilitat, també han evolucionat aquests drets en funció de l'altre, no?, del progenitor, del pare. Ara tenim, som un dels països que tenim un permís de paternitat i que està ahí, no?, i una mica em sorgia com una contradicció respecte a aquest tema, perquè pensava, està molt bé tenir aquests drets, està molt bé que el dret laboral reconegui també el dret a la corresponsabilitat, a la criança dels pares, però ostres, sembla com que un dret que es genera perquè hi ha un fet que només biològicament el pot fer una part, com que es busqui, no?, un altre dret que es correspon, no?, que sigui corresponsable amb els altres, però en funció d'aquest. No sé si m'explico. Clar, amb el tema de la regla no és així. Per què? Doncs perquè la regla només la tenim nosaltres, inclús persones transgèneres. Però ara estic parlant una mica de les persones, no?, de les dones. És un dret que que nosaltres hauríem de tenir a la nostra especificitat, per entendre's. No? I això és com està reflectit, no?, en el dret laboral i en les relacions laborals avui dia. No existeix. No existeix. Aleshores, la pregunta següent que em faig és, bé, què hauríem de fer quan estem parlant de drets laborals perquè la regla existís? Què hauríem de fer? Llavors, clar, hi ha una possibilitat i és visibilitzar-la, no? Igual que estem dient en l'àmbit de la salut, doncs visibilitzar aquest fenomen que ens passa a les dones i de quina manera el podem visibilitzar. Hi ha autores que estan investigant o estan fent reflexions sobre si això ha d'anar de permisos o no ha d'anar de permisos. No? Sabeu que tenim un estatut dels treballadors, es diu encara dels treballadors, jo penso que algun dia es podria dir de les treballadores també, no sé, o sé com més genèric. Hi ha aquest estatut, hi ha la negociació col·lectiva, vol dir que cada persona, cada treballadora en el seu lloc de treball es pot estar dins d'un conveni, un conveni de sector, un conveni
d'empresa. Hi ha altres espais del diàleg social que també es parla, no?, de recomanacions, etc., com són, doncs, no sé, en aquí a Catalunya, l'acord interprofessional de Catalunya, per exemple, que són aquests espais on nosaltres podríem mirar a veure com visibilitzar la regla, no?, en les relacions laborals. Tu repasses, no?, hi ha, des de fa molt de temps, hi ha reconeguts permisos, permisos remunerats i permisos no remunerats. Els permisos remunerats són maternitat, alletament, d'acord? Inclús ara, fa pocs mesos, inclús tenim reconegut un dret que és per tenir cura, no?, de criatures malaltes l'any, unes quantes hores. Com podríem fer, com podríem visibilitzar dins d'aquest marc la regla, no? L'altra pregunta que a mi em ve al cap és com fer-ho i a més fer-ho sense estigmatitzar. Perquè sí que és veritat que, per exemple, aquest dret a la maternitat que nosaltres totes fa anys que tenim reconegut aquí, també ens estigmatitza. I no només per si som mares o no, sinó perquè ho podem ser. Encara avui, hi ha entrevistes de treball que, segons l'edat que tu tens, t'agafen o no t'agafen per la potencialitat que tu tens, encara que no t'ho preguntin, de ser mare. Per tant, una cosa que tenim de coll avall, imagineu-vos, encara ara, perquè el mercat laboral, us he comentat, és androcèntric, és bastant sexista, per moltes lleis que tinguem, doncs fixeu-vos un dret com aquest, com encara estigmatitza. Aleshores, hi ha autores que s'estan preguntant com visibilitzem la regla en el marc dels drets laborals sense estigmatitzar. I això també ens ha de, bueno, a mi almenys, no?, serveix per poder anar amb aquell món dels estereotips que ha arrossegat, no?, la regla, la menstruació, en detriment dels drets de les dones en tots els àmbits, el laboral també. És a dir, si en alguna mesura està contemplada la regla en l'àmbit laboral, és en negatiu, és basant-se en aquests estereotips de que les dones, el síndrome premenstrual ens trastoca i no són més productives ni objectives. Estic fent una mica caricatura, però això existeix. Per tant, quan pensem com visibilitzar aquest fenomen i fer-ho sense reforçar aquests estereotips i que indirectament, com està passant també en la maternitat, que sabeu que tenim a tornar al nostre lloc de treball, però això no és cap garantia de que conservem la categoria o les funcions quan ens incorporem a la feina. Doncs com evitar... No ho sé, perquè jo no sé si fer més... Agafa el de parlar, a veure... Pot ser el mòbil? Aviam, si és el mòbil. Bueno, intentarem. Aleshores, com visibilitzar la regla en les relacions laborals i en el dret laboral sense aquest estigma i sense aquesta manera de donar tan fàcil, no?, al patriarcat, fer-li tan fàcil la feina al patriarcat i al sexisme en l'àmbit laboral. No? Una altra reflexió, com abordem això? Hi ha diferents maneres d'abordar-ho en diferents llocs i països. No? Sí que és veritat que aquí fa molt poc, relativament poc, va haver un ajuntament a Girona que va treure, no?, allò a la palestra, va treure el tema perquè han negociat un permís no retribuït, vale? El permís menstrual, que li diuen. Bueno, és una manera.
Ara bé, inclús aquestes dones de, que han estat investigant, com unes dones sueques, salvant distàncies, però quan parlem de patriarcat és igual estar a Suècia que estar aquí, no? Clar, quan mirem a veure quina és la proposta que es podria, no, a la qual es podria arribar, com podria ser aquesta proposta de l'Ajuntament de Girona, clar, moltes vegades tant aquestes dones com altres, jo mateixa penso que potser no hi ha una sola fórmula que valgui per tothom i a tot arreu per poder visibilitzar la regla, no, en l'àmbit laboral. Per tant, és bona idea plantejar permisos no retribuïts? Potser sí, per l'Ajuntament de Girona, potser sí. El que jo penso és que a cada lloc, i en aquest cas podríem estar parlant d'àmbits on poder tenir aquesta mirada de reconeixement i visibilitat i respecte, no, d'una cosa que ens passa a les dones, a cada lloc es podria arribar a una fórmula diferent. Jo el que crec que vull compartir aquí, no, crec que podríem començar és a veure com introduïm la regla, doncs, per exemple, a l'Estatut dels Treballadors, no? Igual que hi ha tots aquests permisos que tothom ja, o sigui, que ningú qüestiona, a veure com podem introduir almenys, no, el concepte, no, de que potser es necessitin unes condicions laborals, sobretot unes condicions laborals, o potser uns permisos, no, per poder fer, per poder tenir salut, no, com a dona treballadora en el teu lloc de treball. Crec que també es podria reflexionar i podrien anar propostes entorn a les condicions, pròpiament dites, les condicions laborals. Ho ha esmentat també ella una mica, no? Quines condicions tenim les dones treballadores en algunes feines? Aquestes condicions laborals, els recursos, els serveis, els lavabos, el mateix caràcter de la feina et permet tenir una regla saludable? És a dir, unes condicions higièniques. Les dones taxistes, per exemple, o dones que estan en una cadena de producció, es poden aixecar, es poden anar al lavabo, poden... O sigui, mirem també a veure quines condicions laborals tenim i com les podem negociar introduint amb normalitat, no amb invisibilitat, la regla quan fem un conveni, per exemple. Després hi ha tot el marc legal, i amb això ja aniré acabant, no? Com introduïm la regla, normalitzant-la, no invisibilitzant-la? La igualtat no és ser tots iguals, sinó és respectar la diferència, respectar la diversitat. Doncs com introduïm? Sí, sí, ja, anava a plor. Sí. És a dir, com introduïm tot això? Per exemple, a l'Acord Interprofessional de Catalunya, al darrer, i sabeu que l'acord no és obligat, no és obligació, són recomanacions a la negociació col·lectiva, però sí que es va arribar a acords de tenir en compte, per exemple, especificitats o diversitats relacionades amb la cultura, amb l'origen, no, amb les creences, per poder mantenir doncs això, un espai de treball respectant les diferències i tenir unes condicions saludables a tots nivells, no, pensant en la diversitat cultural. Bueno, doncs per què no tenir consciència de que hi ha homes i dones treballant i que a més tenen la necessitat de tenir aquestes condicions de feina que garanteixin la seva salut en el concepte més ampli i la seva seguretat i la seva higiene, la seva higiene que estigui garantida, no? És a dir, fer visible la regla en la relació laboral, les condicions de treball, però fer-ho de manera respectuosa i sobretot evitant que sigui l'excusa per tornar-nos a discriminar, no, laboralment per fet de ser dones. En fi, ja està. Gràcies.
como dijeron al principio, yo trabajo en el Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats. En el Centre Jove, pues nuestro eje de trabajo y nuestro eje de lucha es defender los derechos sexuales y reproductivos. Y dentro de estos derechos enfocados a la sexualidad, pues está, ¿no?, el autoconocimiento y, por lo tanto, pues el autoconocimiento corporal, que también quiere decir conocer nuestra menstruación. ¿Por qué queremos defender este derecho al conocimiento de la menstruación? Porque pensamos que es un pilar fundamental, ¿no?, para la soberanía corporal de todas las mujeres, y por lo tanto de las más jóvenes. Puesto que nosotras trabajamos con estas chicas jóvenes en los talleres, en las intervenciones, me gustaría hablaros un poquito de qué es lo que observamos, ¿no?, de cómo viven hoy en día la menstruación las adolescentes, sobre todo. Bueno, lo primero que tengo que decir es que infelizmente sigue habiendo un tabú muy grande con sus propios cuerpos, con el cuerpo en general, sobre todo con sus genitales y, por lo tanto, también con la menstruación, ¿no? Cuando hablamos de la menstruación notamos este tabú, cuando hablamos de la masturbación femenina, por ejemplo, también observamos que hay una gran estigmatización, ¿no?, con ambos temas. Y si tuviéramos que dar, pues, dos palabras que definen cómo viven la menstruación hoy en día, pues infelizmente sería la vergüenza y el desconocimiento. También podríamos poner el miedo, ¿no?, porque mencionan mucho este miedo al manchar, ¿no?, al mancharse en el instituto, el miedo a que les llegue la menstruación en las colonias de verano y el miedo a esta, lo que podríamos llamar, ¿no?, al bullying menstrual, a la burla menstrual, que muchas de ellas, pues, sufren en los institutos, generalmente por parte de compañeros que tampoco saben lo que es la menstruación. Cuando en los talleres preguntamos qué es la menstruación, muchas de ellas no saben contestar o tienen una idea errónea, ellos tampoco, ¿vale? Y sí que hay chicas que saben contestar, ¿vale? Pero por lo tanto observamos que esta desigualdad, ¿no?, de información, que hay algunas que sí saben contestar y otras que no saben contestar, pues vemos a qué se debe que este conocimiento depende puramente de la voluntad, ¿no?, del centro educativo, depende de la voluntad del equipo de del profesorado, y que si hubiese un programa, ¿no?, que fomentara la educación menstrual igualitaria para todas y para todos, bueno, pues todas nos sabrían contestar a qué es la menstruación. Nuria ha hablado de la importancia de las preguntas y, por lo tanto, me gustaría leeros las preguntas más comunes que suelen realizar las jóvenes en los talleres. Pues, por ejemplo, en relación a las prácticas sexuales, ¿no?, preguntan si es sucio mantener relaciones sexuales durante la menstruación, si es verdad que cuando tengo la regla no puedo mantener relaciones sexuales, también en relación al riesgo de embarazo, ¿no?, qué hacer si no me viene la regla y he utilizado protección, si la regla tarda mucho en venir y no he tenido relaciones sexuales, qué me puede pasar, en relación al dolor, ¿no?, de esta normalización del dolor, pero también se cuestionan por qué me duele la regla, la ciclicidad, ¿no?, qué es una regla normal, ya que la irregularidad de la menstruación es un tema que les preocupa porque constantemente están recibiendo estos mensajes de que tiene que ser regular, pero como ya hemos comentado, pues sobre todo al principio, no es regular. Y también en relación a los métodos, ¿no?, a los productos, cómo se utiliza un tampón, es mejor utilizar el tampón o la compresa. Entonces, bueno, es bastante, estas preguntas son muy significativas y vemos claramente el imaginario social, ¿no?, la percepción que tienen sobre esta menstruación, que es, pues como acabo de decir, negativa. El hecho de que digan si es sucio mantener relaciones sexuales con la menstruación, ¿no?, la palabra sucia nos remite a este rechazo, ¿no?, hacia nuestros propios genitales y hacia nuestros propios fluidos, o preguntas, ¿no?, del tipo ¿qué hacer si no me viene la regla y he utilizado protección? Pues claramente vemos el desconocimiento no solo de la menstruación, sino también de los métodos anticonceptivos y también de las prácticas sexuales en sí. En mayo de 2021 iniciamos un proyecto que se llama Yo Menstruo,
¿vale? Es un informe sobre la equidad menstrual que hemos realizado sobre, bueno, en población adolescente y población joven aquí en Barcelona. Y bueno, uno de los objetivos de este estudio es justamente recoger datos y generar conocimiento especializado que permita elaborar, pues, políticas transformadoras, ¿no?, desde la educación para luchar contra la pobreza menstrual. Hemos realizado una encuesta a 350 usuarias entre 15 y 30 años y hemos podido observar varias cosas. Os diré solo unas cuantas. Si queréis el estudio, el informe está en nuestra página web. Los productos más utilizados siguen siendo los productos comerciales de un solo uso, ¿no? Es decir, compresas, tampones, salvaslip. Podemos destacar que el producto reutilizable más conocido es la copita menstrual, ¿vale? 6 de cada 10 chicas menores de 20 años conocen la copa menstrual. Esta cifra aumenta para las mayores de 20. En términos de utilización, pues un 22% de las más jóvenes la usan y subimos a un 46% para las mayores de 20 años. Sacando la copa menstrual, la población joven desconoce los productos o las estrategias de higiene menstrual, ¿no? Como podría ser las braguitas menstruales o el sangrado libre. Específicamente, solo una de cada 10, ¿vale?, conoce el sangrado libre o las braguitas menstruales. Y, por ejemplo, en relación a las compresas de tela, las compresas reutilizables, un 33% las conoce, pero solo un 7% las ha utilizado alguna vez. También hemos podido destacar que hay una evidente dificultad, ¿no?, de acceso a estos productos. Que esto no quiere decir que cada vez más se encuentren en farmacias, ¿vale?, pero ellas no saben dónde encontrarlo. Aparte de los productos utilizados, también es importante hablar de los espacios, ¿no? Como ya comentaban, de preguntarnos, ¿no?, si estos espacios están preparados para la equidad menstrual. Y la verdad es que las cifras son bastante alarmantes, porque solo una de cada 4 encuestadas dijo disponer de productos menstruales gratuitos en caso de necesidad, en su lugar de trabajo, en su lugar de estudio o en su lugar de ocio. ¿Vale? Entonces, todo esto demuestra una falta, ¿no?, de normalización de la menstruación en el espacio público, y vemos como una vez más se encierra a las mujeres y a sus necesidades básicas, pues, a la esfera de lo privado. Si pensamos en los institutos, es verdad que la mayoría de los institutos tienen, ¿no?, compresas, pero no están en los baños, ¿no? No están en los espacios que pertenecen a las chicas jóvenes. Muchas veces, ¿a dónde tienen que ir a buscar las compresas? A enfermería. Entonces, claro, ¿qué mensaje le estamos mandando a las chicas jóvenes cuando tienen que ir a buscar las compresas al mismo sitio donde van cuando están enfermas, ¿no?, cuando tienen que tomar un ibuprofeno? Entonces nos podemos preguntar si no volvemos, ¿no?, a esta histórica patologización que hemos vivido las mujeres sobre nuestros fluidos como la menstruación. Todas estas cifras que acabo de mencionar, pues demuestran claramente, ¿no?, que el derecho a la información, el derecho a la educación, que son fundamentales para los derechos sexuales y reproductivos, pues no están siendo garantizados y por lo tanto están siendo vulnerados. Cuando hablamos de equidad menstrual, no solo nos referimos a un acceso igualitario, ¿no?, a los productos menstruales, sino también a poder acceder a una educación de calidad sobre nuestros cuerpos, entonces sobre nuestra menstruación también, ¿vale? Y haciendo hincapié, por ejemplo, pues en la menarquía, ¿no?, en lo que comentábamos de cuáles son las características de la menarquía, como puede ser la irregularidad, ¿no?, que sabemos que es un tema que les preocupa. Para poder, pues, utilizar, ¿no?, otros métodos que no sean las compresas, que no sean los tampones de un solo uso, pues es imprescindible conocer nuestros cuerpos, ¿no?, que las chicas conozcan sus cuerpos, que conozcan su menstruación y que conozcan la diversidad de productos y que tengan un acceso fácil a ellos. Y solo así se podrá escoger libremente.
¿no? Esta educación tiene que ser pues, desde una edad temprana, ¿no? No tenemos que esperar a que las chicas jóvenes ya tengan la menstruación, sino que tenemos que adelantarnos, ¿no?, a todas estas preguntas. Cuando mencionamos el momento de la menarquía en los talleres, pues muchas veces lo describen como un momento un poco traumático, ¿vale? Un poco un momento desagradable, no para todas, evidentemente, depende también del contexto familiar, de qué conocimiento tienen nuestras propias madres, ¿no?, nuestras propias familiares. Y bueno, es un momento que puede ser vivido desde la multiplicidad de preguntas, muchas veces sin respuesta, ¿vale?, y con un impacto emocional y social pues bastante fuerte. Entonces debemos abordar todas estas cuestiones, ¿no?, en el aula, en el centro, sean espacios formales o informales, ¿no?, y poder pues, normalizar este interés, la curiosidad, la vivencia, y asimilándolo pues, como un proceso más que tiene que ser acompañado desde el cuidado y desde el cariño. Y solo para acabar, pues bueno, mencionar que todo esto no se puede trabajar de una manera aislada, ¿vale? No es una responsabilidad individual, no es no es que las chicas jóvenes, o sea, no es una responsabilidad de las chicas jóvenes de usar o no usar métodos más sostenibles, por ejemplo, sino que tiene que ser una responsabilidad colectiva, una responsabilidad de las instituciones, una responsabilidad de los programas educativos para que tengan toda esta información necesaria sobre sus cuerpos y estos productos, ¿no? La educación menstrual es una cuestión de salud, y cuando hablamos de salud no solo hablamos de salud física, sino también de salud emocional, de salud psicológica. Y al final, pues como ya comprobamos con todos los talleres, el autoconocimiento fomenta la autoestima, y el autoconocimiento y la autoestima son las mejores armas que tenemos para nuestro bienestar y para nuestro desarrollo. Mira, si ningú s'anima, jo. Vinga. Vinga. Primera la jovena. Alguna jove. No. Moltes gràcies, heu estat fantàstiques. Des d'aquí m'agradaria enviar-li a la Carme moltes energies positives. I després el que m'agradaria és preguntar com podríem fer, quina institució hauria de fer-ho, estatal, autonòmica, local, etc., per aconseguir canviar les normatives una cosa tan significativa com són els lavabos. El mateix, no és veritat, perquè és una problemàtica que ens trobem, el mateix que es va aconseguir fa uns anys amb les portes perquè poguessin, les mesures perquè poguessin passar les cadires, hauríem d'aconseguir doncs, que qualsevol obra pública o privada tingués aquest tipus doncs, de lavabo de mans, etc. Una persona que va fer la proposta en el Parlament, una diputada, com no, se li van enfotre tots els molts homes dient que ja anaven a veure-la per dir-li, escolta, vinc, tu ets la que fas el canvi d'obres o ets la que fas les reformes. Vull dir, ho dic perquè és un tema molt sensible i això és una mesura no tan difícil com dur d'aconseguir els convenis, però penso que ens hi hauríem de posar. Moltes gràcies per compartir els vostres coneixements, per la generositat d'explicar la cosa, bueno, tot el que heu explicat, que jo anava agafant apunts. I jo, bueno, preguntes com a tant no tinc. Sí que tenia una, però a tu, que... A la Núria, però ja la vas contestar tu, o sigui que, perquè clar, com estaves dient que quan la teva nena
va entrar a la pubertat, que les mares de l'escola et van demanar de fer una explicació sobre la regla i tot això. Ostres, jo que vaig néixer a Honduras, un poble rural, quan em va venir la regla, això, una cosa traumàtica, estava no menjant i jo no sabia que era això, una cosa horrorosa, la meva mare no hi era a casa, bueno, jo estava que va ser tan traumàtic que no me'n recordo què va passar quan la meva mare va arribar. Una cosa, i ja t'ho vas contestar, i el que em preocupa és que, ostres, jo ja tinc 35 anys, però les adolescents ara estan vivint el mateix que jo. I jo en un poble rural, ja estem parlant no de Barcelona i tal, ostres, tenim molt per fer, però esteu fent molt bona feina. I Alba, la teva intervenció com tota la resta, genial, moltes gràcies, perquè moltes vegades pensem que és una cosa de dones, que és una cosa de l'espai de dona, però que també a les nostres feines tenim moltes eines per demanar el que ha dit la companya, no? Que ja en el Parlament ja es va demanar, però nosaltres a les nostres empreses podem demanar estar en uns espais que ens donin la possibilitat de, bueno, de tenir les compreses a la mà, de poder demanar moltes coses, però clar, la gent que negocia els convenis, això ho té clar? Vull dir, nosaltres, les dones, tampoc crec que ho tenim clar a les nostres empreses. Llavors, com podem canviar aquestes coses? No sé, més xerrades com aquesta, està clar. Jo volia... Sí, contesto una coseta? O... Sí. El que tu has comentat, jo voldria afegir una petita experiència personal, però que crec que... he sentit d'un canvi de tendència i no hem arribat allà on desitgem arribar, però crec que és important, no? Tu tens 35, jo aquest any tinc 50 i tots, i quan em va arribar la menstruació als 13 anys, en aquell moment no hi havia compreses desechables, o si les hi havia a casa meva no, i en aquell moment eren los pañitos, que eren de tela de tovallola blanca. I clar, tornar blanc allò després d'haver absorbit sang era com una tasca que a més havies de fer al lavabos tu sola amb l'ampolla de llegiu, vull dir, era una gestió del producte menstrual. Però llegiu fatal. Llegiu fatal, però amb llegiu perquè era impossible, no? Llavors jo crec que és molt important que d'allò, en aquest moment tenim compreses de tela de colors, de quadrets, de flors, que encara les noies no fan servir, i no m'estranya perquè també estan en un moment vital on és important que les coses siguin més lleugeres per elles, no? Però penso que és un moment històric bonic i interessant en relació a la menstruació, no? Estan passant coses molt interessants, estem parlant aquí, però és que parlem al carrer, la verbalitzem, l'anomenem, forma part de moltes, molts projectes professionals, hi ha molta gent que professionalment treballa d'això, hi ha moltes propostes activistes, no? Aquí teniu per exemple la Vida en Rojo, a Carolina, a la Victòria, és a dir, hi ha molta gent que està aportant de forma voluntària i professional el coneixement, hi ha moltes pràctiques de relació. Llavors, està molt bé, no?, el treball que comenta la Imma d'anar preguntant a les noies, però hi ha una diferència considerable i és que la teva generació o la meva no es preguntava, és a dir, no hem arribat allà on volem, òbviament, però no és un mal moment, és un moment històric important on apareixen paraules molt interessants, no?, com Sangrado Libre, que comentava també la Imma, no?, que què vol dir això de Sangrado Libre o què vol dir copa menstrual, no?, doncs, entre d'altres coses, no és només una qüestió ecològica, és una qüestió que et permet entrar en relació corporal en la pròpia menstruació. Saber quina textura, temperatura, densitat, olor i forma té tocar-la. És a dir, abans quan la Margarita parlava, no, de la importància de... Hem perdut el diafragma. És que el diafragma no era un mètode anticonceptiu només.
era un mètode d'autoconeixement, no? I ara moltes de les coses que fem en relació a la menstruació ens ajuden a l'autoconeixement. Llavors, crec que també és important rescatar això, és a dir, narrar d'on venim, on estem i a on volem anar, i demanar allà on volem anar, no? Hi ha moltes coses que parlen de menstruació en espais públics, hi ha exposicions. La sang menstrual la gent la fa servir, les dones la fem servir per regar les plantes, a vegades, per abonar la terra o per pintar, és a dir, la fem servir com a tinte, com a colorant, no? I vaig anar a la Barceloneta l'altre dia al centre cívic i hi ha un espai que em va semblar molt bonic, amb una exposició molt interessant sobre la pobresa menstrual, que és un tema que ens afecta molt, no només aquí, en altres espais del món també, no? I com cuidar els cossos i com cuidar la terra a la vegada, com parlem d'IVA menstrual, com parlem d'ecologia i d'economia, com parlem de... A la Barceloneta hi havia una acció que em va agradar molt perquè jugaven amb la paraula, no? Menstruacción, no? Accions vinculades a la menstruació, és a dir, hi ha moltes coses en aquest moment i és veritat que les dones normalment volem més perquè ho volem tot, però és important que no ens col·loquem només amb el que ens falta, que està bé per demanar-lo i reclamar-lo, sinó que pues de la Luna en ti, no? La pel·lícula de la Fabiana, ara Pixar ja treu una també, que parla de la pubertat i de la menstruació. No? No sé com és perquè encara no l'he vist, però que s'està parlant, que l'estem portant. I llavors jo penso que tot això és superinteressant i que també no és només la menstruació o el cicle menstrual, no? Sinó el cicle menstrual complet, no? Amb l'agenda que la Carolina està oferint allà, no? que és Mujer sin regles, és a dir, després de la menopausa, el cicle menstrual diu coses també de la nostra experiència, abans d'arribar a una nova fase de la nostra vida que serà la vellesa. Llavors, estar, no estar, preguntar-nos, veure, pintar, no pintar, veure què significa un altre producte, entrar en relació amb el que significa tocar-la o no tocar-la, és a dir, són moltes pràctiques les que podem nomenar i ja són nostres, ja les tenim. Volem seguir ocupant espais, sí, però hi ha molts espais que ja ens pertanyen, que ja són nostres. Sí. Ah, un segon, que comento el que deia la Carme, la Carmen. La negociació col·lectiva, a veure, recordo. Me'n recordo que al principi de la incorporació tan generalitzada de les dones al mercat laboral, al segle XX, generalitzada, no vull dir, hi havia moltes empreses que no hi havia ni lavabo, ni canviador. Llavors jo crec que a la negociació col·lectiva li falten dues coses. Una, formació i conscienciació, homes i dones, perquè no es coneix. Si les dones no coneixen la regla, imagineu-vos, la gent, no? les nostres persones representants, no? I menys a les empreses. Per tant, jo crec que abans de canviar les lleis, o abans de posar per llei, no? O per norma, que hi hagi lavabos adequats a tot arreu, crec que s'aconseguiria més avenços negociar a les empreses condicions que incloguin aquests lavabos. Perquè tot va començar, no? Quan dones en les empreses van reclamar un vestidor o un lavabo per poder-hi anar. Per tant, perquè quan tinguem aquesta formació i sensibilització, crec que l'empresa és un bon lloc per poder avançar. Comento també una altra, referent a la pobresa menstrual, hi ha una eina que hi ha a les empreses que també és fruit de la negociació col·lectiva, són els consells socials, o sigui, són tots aquells recursos, no, que es poden dedicar a qui ho necessiti. ¿Vale? Doncs per què no incloure la pobresa menstrual com un motiu de poder? És a dir, amb això no el solucionem, però sí que anem incorporant, anem visualitzant aquesta regla i tot el que comporta
en el món de l'empresa. La gent que negocia encara els hi falta bastant. Buenas, sí, se me escucha. Bueno, primero agradeceros, me parece súper importante que estemos aquí hablando de todo esto. Siguiendo como lo que dijo Nuria al principio, me agrada esto de hacernos preguntas y más allá de hablar de nuestras menstruaciones, también me planteo preguntarme cómo menstruan aquellas personas que menstruan en contextos de encierro penitenciario, aquellas mujeres que menstruan en zonas de catástrofe humanitaria, en zonas de conflictos bélicos y armados, cómo menstruan aquellas personas que están en situación de calle o de sensorialismo, cómo menstruan aquellas personas que tienen el estigma también de la salud mental y cómo menstruan aquellas que también tienen una discapacidad física. Entonces creo que esto de juntarnos, de que mismo esta mesa está representando una interdisciplinariedad, ¿no? Que una hable de trabajo, otra de psicología, otra de una investigación científica y la otra desde la medicina, también me parece súper importante para unir las disciplinas y que todo esto no quede en charlas entre mujeres, lo cual me parece fantástico, pero que salga de un espacio privado para convertirse en algo público y que eso público acabe en ser una política, ¿no? Una política pública, llevar estas discusiones, llevarlas al ámbito gubernamental para que el tema de la menstruación acabe siendo una política pública y lo que nosotras estamos señalando como una falta acabe siendo un derecho. Hola, muchas gracias a todas y gracias a Nuria por la invitación. Me llamó mucho la atención lo que hablaron del dolor como mensajero. Y me pregunto en esta sociedad que creo que vivimos, que como que reniega el dolor, no solamente el dolor menstrual, cualquier tipo de dolor hoy en día como que se tapa con medicamento. Me pregunto cómo insertar también eso, porque yo, por ejemplo, tuve una menstruación muy dolorosa desde la primera vez y efectivamente llegué a la consulta, yo vomitaba, me desmayaba y me dieron pastilla anticonceptiva antes de tener relaciones sexuales y las tomé por 10 años. Hasta que en un momento yo dije como, yo no quiero depender ni de esto ni de ningún remedio y dije, bueno, me lo voy a bancar el dolor aunque me muera. Y después fui a otro ginecólogo y me decía, bueno, tome naproxeno sódico, ibuprofeno. Y me aguanté el dolor y hice otro tipo de terapia como acupuntura, constelaciones familiares. Y hoy en día tengo una regla sin dolor que nunca pensé que yo iba a lograr eso. O sea, de verdad, me acuerdo cuando era pequeña que en mi país, para entrar a la universidad, hacen una prueba de selección universitaria, que es un día. Y a mí me iba a llegar ese día la menstruación. Y yo era muy buena alumna, o sea, de verdad que yo rezaba, decía como, si me llega ese día yo perdí todo un año, todo lo que estudié así. Pero no, ese no era el camino, o sea, afrontando el dolor, yo podía sanar ese dolor y todo, o sea, el color de mi menstruación cambió todo, entonces me pregunto cómo ampliar esto en una sociedad donde creo que vivimos como en una cultura de alejarnos de cualquier dolor. O sea, alguien que también vive otro tipo de enfermedades, la pastilla, como porque, no sé, me pareció muy hermoso y nunca alguien lo había verbalizado así, que fuera un mensajero. Así que muchas gracias. Ah, y también se me había olvidado, yo trabajo en la distribución de una película que se llama Red Camp, que es para, se va a estrenar el día antes del día de la menstruación en los cines Girona, es de una directora catalana, Toti Baches, y es la primera parte de una trilogía que son los tres M tabús, que son menstruación, masturbación y menopausia. Así que se estrena el 27 de mayo, va a estar al menos una semana en cartelera en los cines Girona. ¿Cómo
¿Cómo has dicho que se llama? Red Cant, como coño rojo, que no le dejaron poner el título así acá. Y lo pueden buscar en Donet Media, que es la distribuidora que está ahí. Así que todo invitado. Muchas gracias. Hola. Bueno, primero muchas gracias a todas por vuestras intervenciones, vuestras reflexiones, y a todas nosotras por estar aquí y participar. Yo quería hacer una reflexión a partir de lo que has comentado tú, Alba, de nuestra pregunta de com portar la menstruació al món laboral sense estigmatització, no? I, clar, aquí està el tema. Si partim de que és una estigmatització, partim malament, no? I crec que la solució, bueno, no és una fórmula màgica, òbviament, no? Però està precisament en canviar el simbòlic, no? En canviar el sentit que tenim de la menstruació. A nosaltres, Carolina i jo, que formem part de l'associació de La Vida en Rojo, a vegades ens fan entrevistes sobre pobresa menstrual, aquests temes, i me'n recordo, bueno, diverses vegades m'han preguntat a mi: què s'ha de fer per acabar la pobresa menstrual, no? I, clar, doncs està el tema de l'IVA, està el tema de reclamar a l'administració pública, però és tan senzill com treballar per canviar el simbòlic, el sentit. O sigui, moltes ja sabem que la menstruació és una senyal de vida, és un signe de salut, doncs ara només és portar-lo al món, no? És portar les paraules de Hildegarda del segle XI o XII al segle XXI. Clar, no és una tarea fàcil, però no és impossible. Llavors, només això. I una pregunta per tu, Margarita. Lo de dar anticonceptius para otros usos, ¿no? Como regular la menstruación o endometriosis o estas cosas, ¿las dan sin haber investigado? Sí, o sea, es como sin haber investigado realmente que la píldora también sirve para esto. Hola. En primer lloc, moltíssimes gràcies. He gaudit molt de tot el que heu explicat i bueno, està bé de vegades escoltar persones parlar d'això, persones que en sàpiguen i coneixin, perquè està molt bé parlar i parlem, no?, amb tantes amigues, però ens falta molt coneixement científic, molt coneixement social, psicològic, i està bé que això es tracti en espais com aquest. També volia compartir, com ha dit ella, la meva primera regla va ser també molt traumàtica. Recordo que va baixar, jo no m'ho volia creure, vaig canviar les calcetes com si no hagués passat res. I al cap d'un rato vaig tornar a mirar i vaig dir, no, sí, ha arribat. I quan va arribar la meva mare em va dir, lo siento mucho, hija. Sí, sí, després ja tinc altres amigues que va ser al revés, no? Ah, que bien, felicidades, ja puedes ser mujer, ja eres mujer. I això de eres mujer m'ha fet pensar, perquè hi ha dones cis que tampoc tenen la menstruació, no? I llavors és com, bueno, i ara soy mujer, i què significa ser mujer? I llavors, amb el temps, em vaig adonar que amb la regla, no?, que et canvia el cos, que et surten una mica més de pits, que et canvia la forma del cos, ser mujer és que te sexualitzen. I és així, no?, perquè amb la regla hi ha uns canvis al cos, i recordo que potser el meu entendiment de ser dona a partir d'aquell moment era que ara els homes em miraven amb uns altres ulls. I, bueno, no sé. Bum! Sí. Todo, ella és mujer. I després, amb el tema de la copa menstrual, jo l'he fet servir fa uns mesos, l'he començat a fer servir. I és curiós perquè un dia que quan me la vaig començar a posar, un dia vaig notar com una cosa estranya. Que semblava que vaig parlar amb ella i dic, hi ha un bulto, saps? I jo no sabia on era el cèrvix, no sabia què era el cèrvix.
fins que no em vaig posar una copa i vaig flipar realment, perquè era el primer cop que me'l notava i em va estranyar molt, pensava que era una cosa estranya, que no havia de ser allà. Llavors vaig recordar els llibres que no posaven el cèrvix, hi havia la vagina, no, les trompes de Falopi, els ovaris, la vulva, però clar, jo mai havia vist el cèrvix a un llibre i vaig flipar i no sé, volia comentar això. I també una paraula que m'ha agradat, bueno, que no m'ha agradat, però que m'he sentit molt identificada amb l'estudi que has fet a les noies, és la paraula por, perquè recordo també viure constantment amb por que els meus amics sabessin que tenia la regla, perquè em feia por que si m'enfadava o li feien alguna cosa que em molestés, fessin servir això com a excusa. Llavors era com una cosa que s'havia d'amagar sempre perquè em creguessin a mi i no pensessin que era la regla la que estava parlant per mi, no? I és això. I moltes gràcies. Hola, buenas. Agradecerles a todas por los conocimientos y solo quiero compartir un poco mi experiencia, porque la primera señora que está ha dicho de reconocimiento, el cuerpo a veces nos va avisando cosas. Y en mi experiencia pues sí que me avisaba cosas y ahora estoy muy preocupada porque he escuchado de que tengo adenomiosis y me han medicado y me han puesto un anticonceptivo. Ahora tengo miedo escuchando esto porque solo me lo pusieron porque me dijeron que con esto iba a ir bien. Me rediagnosticaron hace un año y sigo estando igual. Y no sé, o sea, me preocupa porque he perdido calidad de vida y cuando voy al médico siempre me dice pues tomar Voltaren todo lo que puedas y es como es duro porque es una enfermedad que no está muy bien investigada y cuando ves solo hay dos informes en el internet y te dice puede ser la primera hermana de la endometriosis, ni siquiera está catalogado los niveles de dolor. Y esto para una persona que no es de aquí es muy fuerte porque no sé, no sabes cómo recurrir, qué hacer cuando estás enferma. Que te diga el médico que te puedas meter 20 Voltaren si la aguantas para el dolor, también es fuerte porque no se hacen investigaciones. Entonces no, es solo compartir un poco mi experiencia, que es cierto, no se hacen investigaciones, pero a la final tenemos que tirar con lo que nos dice la sanidad. Te pones el DIU o te quitamos la matriz, que es como muy fuerte también, no sé. ¿Ahí queréis? Ah, ¿hola? Ah, vale, vale. Bueno, gracias por compartir. Bueno, lo primero es que estoy realmente muy agradecida de que haya este espacio y de la fuerza que tenemos. Y me hace mucha ilusión. Lo segundo es que tengo una pregunta, a ver si alguien la sabe, que es que el otro día dando un taller, una chavalita de 21 años nos preguntó que tenía mucho flujo y le dijimos, mira, será normal, pero si tú estás inquieta, vete al médico. Y nos dijo, es que no podemos ir al ginecólogo hasta los 24 años. Esto es lo que ella sostenía. Yo me quedé como de piedra. O sea, la consulta al ginecólogo no hay hasta los 24. Yo me quedé de piedra porque, claro, yo de donde vengo, lo primero era, bueno, yo tenía una educación, la verdad que brutal en este sentido, muy, muy bien acompañada, y era 12 años, ginecólogo, y cada año, pues una revisión si hace falta. Entonces, bueno, que tengo esa curiosidad porque me quedé realmente impactada. Y luego, pues, no quería compartirlo, pero como han compartido lo de la película esta y estamos entre mujeres, pues que me hace mucha ilusión compartir que yo soy cofundadora de un proyecto que tenemos un juego que se llama Bienvenida a la Vida Cíclica. Y es un juego en el que vamos por institutos, que me emociono. Lo tenemos en formato grande y ahora lo hemos hecho en formato pequeño para que llegue a familias. Y que bueno, que es muy positivo, o sea, que lo que recibimos
es súper positivo. O sea, los testimonios son tremendos, como dice Emma, pero la capacidad de esponja de las chavalas y los chavales, o sea, es la hostia. Están tan agradecidos, y que creo que una de las cosas para llegar también a los convenios laborales es incidir mucho en la educación, y simplemente con el trabajo que hacemos, como tantísimas compañeras, de presentar el currículum y decir, oye, ¿os interesa esto al instituto?, aunque no lo denieguen, ya es, porque es como una manera de... Bueno, que muchas gracias. Hola, bona tarda. Volia comentar un parell de coses a la Emma. Sí? M'ha fet molta... Bueno, gràcia no és la paraula, no? Però jo actualment estic a la infermeria d'una escola, penso que estudiant d'un màster i estic fent les pràctiques, i, ostres, que comentaves de... Clar, envies a les nenes realment a buscar compres quan no en tenen al mateix lloc on les envies quan es posen malaltes. Dic, ostres, no hi havia caigut. I realment és fascinant, i més moltes toquen a la porta allà com avergonyides i tal, i diuen, tens una compresa, saps? Vull dir que intenta que ningú escolti, que inclús un altre dia, a veure si me'n recordo com va ser, inclús una deia de... Em portava la companya i va ser la companya la que va parlar per ella i deia, diu, ha venido porque, diu, ¿sabes lo que comen los vampiros? Diu, sangre. Diu, madre mía, i llavors venia demanar una compresa, no? I, no, sí, sí. Però realment el tema de la regla és, ostres, a la infermeria ho veig molt, i bueno, estic fent també el TFM, el treball de fi de màster, de la dismenorrea i l'impacte acadèmic en les estudiants, no? També, i al final, a part de que costa trobar informació, ja, ostres, tot el dia buscant allà i pràcticament no hi ha res, és un costarà de tira. Però a la infermeria ho veig molt, el fet que et venen a demanar ja el paracetamol, ja, estic amb la regla, tal, i el que els costa ja demanar, no, tens un paracetamol, no sé quantos, i mira, nosaltres encara que la meva infermera, la meva doctora, i jo doncs primer els intentem com aplicar calor local i de més, però ja el fet que et vinguin demanant ja ho parla molt, doncs, ostres, el que diu, no? Ja des de casa i des del que han viscut, ja probablement la falta d'informació, de recursos, de... Bueno, no sé, és molt limitada, no? I, bueno, tenir aquests espais i els recursos que hi ha a nivell de xarxes i de més, ja no estimaria que diuen la voluntat del voler aprendre, no? Però molt del que sigui una ajuda, doncs ja ho és. De fet, moltes vegades enviem els cejas quan tenen algun dubte sobre la regla i tal, que inclús nosaltres no els hi podem respondre, perquè no tenim la informació, i és un... Doncs deixo posar les meves companyes als cejas, que ho fan superbien, truca-les un dia o vés-hi cap allà i a veure què et poden dir, no? Que, jo, que existeixin recursos, jocs, tallers, el que sigui, a les escoles on sigui, doncs que és superimportant. Així que moltes gràcies per les creadores. Dos o tres paraules i ja acabo. Hola, bé, jo penso que hi ha dos corrents pel que esteu dient, no? Per una banda, la corrent de les dones que estem prenent una mica a les nostres mans, això com un tema molt més central de lo que, bueno, ha estat en altres moments del moviment feminista, però també hi ha tota la corrent medicalitzadora, econòmicament, de treure el màxim profit, d'invisibilitzar. Una de les coses que em semblava que la Margarita Pacheco hagués dit, però com que no havia donat temps en tot, era que fa uns anys una de les coses que s'intentava instaurar aquí era la píldora contra la regla. I bueno, vam tindre debats bastant importants, fins i tot el Consell Nacional de Dones de Catalunya, de dir això no pot ser. Ara no hi ha cap legislació en contra, de tant en tant sents
que algú diu, ah, doncs això estaria molt bé, o sigui, a veure, que la pressió dels laboratoris és molt forta, per anar introduint coses, bueno, per profit, i no per benestar de les dones, no, sinó per profit econòmic d'aquí sempre, bueno. Però jo ara, sobretot, també he pres la paraula per la companya aquesta que ha dit que fins als 24 anys no podien anar amb un ginecòleg. A veure, ara no ha marxat la companya de l'Associació Catalana de Llevadores, però segur que no hi ha cap regulació en aquest sentit. No, però bueno, no us ho dic perquè si us ho diuen, nosaltres des de la xarxa de Dones per la Salut tenim contactes amb associacions que hi podem pressionar el Departament de Salut i tal, però que us digui a quin centre li han dit que no la visiten. O sigui, una cosa concreta, no una cosa de que no se visita, sinó que les persones que coneguin això ho diguin, i bueno, a través de diverses associacions podem tindre una pressió. Això per una banda, però per l'altra banda, també m'he espantat quan ha dit des dels 12 anys s'ha d'anar cada any al ginecòleg. No, en tot cas se pot anar al centre jove de contracepció i sexualitat, però el ginecòleg, si tot està bé, bueno, potser una vegada està bé que et visiti un de jove, però no cal anar-hi cada any. Vull dir que això també que ho tinguem, que no ens hem de hiperdependre de la classe mèdica, perquè és una cosa natural i normal. Si no hi ha un problema molt greu, no tens per què anar-hi. I una altra cosa és tots els problemes de salut, que poden estar molt lligats amb la contaminació del medi ambient, molt lligats a l'estrès de les condicions de treball, d'estudiar. O sigui, és horrorós, en les èpoques d'examen, els problemes de regles que tenen les noies joves. I després, segons quin tipus de feines, molt estressants, i això està molt clar, no? Que hi ha molta relació. Vull dir que hem de veure que tot l'entorn és el que ens afecta el nostre cos, i la regla és una cosa molt sensible, i és una llumeta que diu, vigila, aquí està passant alguna cosa, no? Però a vegades quan tenim dolors pot ser per les condicions de treball i de vida, a vegades no, a vegades pot haver pues, una cosa, no? I bueno, que no ens desaninem, i que també pues, a través del moviment feminista i dels moviments de dona i salut, doncs, si no es soluciona un problema podem intentar orientar cap a una altra banda, no? Intentar. A vegades hi ha coses que són molt difícils, però són això. Deixa'm afegir... És el mateix que deia la Montse. No, que hi ha en els ASIR, hi ha la tarda jove, i s'hi pot anar des de qualsevol edat. I el centre jove, el CEFAS, s'atén des de qualsevol edat fins als 25 anys, vull dir que espais n'hi ha. Vull dir que aquesta persona que li hagin dit és per agafar qui li hagi dit i fer una reclamació com una casa. Sí. De tota manera, jo crec que és important, perquè sí que corre un rumor de que si no tens una malaltia, si no estàs malalta, o sigui, què fas? No prens pastilles, no fas no sé què, perquè necessites anar al ginecòleg. Estava parlant d'ella, deia del ginecòleg, Ho dic perquè jo crec que també això està bé de saber-ho, perquè a més, més ara amb el Covid i amb tot, hi ha hagut com molt de treure's la gent de sobre. O sigui, vull dir que no hem d'indemnitzar la ginecologia i tal, encara que hem dones fantàstiques, per suposat, no? I algun home potser també, no? Però jo no sé, jo ja s'ho he dit molt a la taula, però sí que em sembla molt important aquesta idea que diguem sempre, no? La xarxa, no? De que hem perdut els centres de plàstic, no? O sigui, que malgrat que hi ha alguns assis que són fantàstics, i els CFAs per sort i tal, però no tenim els centres de plàstic, que volien anar normalment a parlar de sexualitat, de què passava i tal. Tenen centres, diguéssim, d'autoconeixement i de relació amb una sèrie de dones professionals i experts, i això a cada barri n'hi havia, no n'hi havia un a cada barri, però a cada districte, com a mínim, van arribar a tenir-ne un. I això és com molt fàcil, perquè no sé, i crec que això, el ficar-se dintre de la sanitat pública, com indicava, s'ha perdut, i ha quedat com vull abortar, no sé què, no sé quant, però ha quedat com medicalitzat i com uns espais que tenen que veure amb les dones que hi ha. No? O sigui, que jo crec que això és tornar a entendre-ho i tornar, diguéssim, a aquests espais d'autoconeixement o de cercles, de regla o del que sigui i tal, que jo crec que això és com una necessitat impressionant de tornar-ho a fer. I una cosa que volia dir, Maria, perquè la Carme Baix sempre diu que si la regla et fa mal, és que hi ha algun altre problema que no és la regla. és molt atrevit dir això, perquè o sigui, per ella diu, he d'aconseguir saber per què et fa mal, o sigui, què et passa en el teu cos, en la teva vida social, emotiva, estressal, ambiental,
perquè realment si solucionem tot aquest entorn hi haurà un canvi molt important. I per tant, això em sembla que també és com una cosa per tenir-la present. Evidentment hi ha molts que dona el cos li contesta d'una manera diferent, ja li mai m'ha fet mal la regla, però fi, per què no m'has traspassat això que a mi fa molt mal, no? Però vull dir que realment hem de tenir-ho present, no? O sigui, que no és la regla, sinó que és tot el cos, tota la manera de... de tot, bueno, ho creu, dic, tot, no? I ara jo els hi passo la taula, les expertes. Sí, solo quería bueno, daros una herramienta que no sé si todas las conocéis. Bueno, primero, gracias por haber compartido todas vuestras experiencias. Pero cuando vemos que hay derechos sexuales y reproductivos que son vulnerados, que esto pasa mucho pues, con la población adolescente, ¿no? Porque quizás tienen menos herramientas o porque no se fomenta el espíritu crítico en los colegios. Está, bueno, la Asociación para los Derechos Sexuales y Reproductivos tiene una herramienta de denuncia que se llama, bueno, si ponéis en internet Observatorio para los Derechos Sexuales y Reproductivos denuncia, os saldrá una página web donde podréis denunciar, pues por ejemplo, esta persona que dijo que solo a partir de los 24 años, que sí que hay un rumor, porque a mí una chica el otro día en un taller me dijo lo mismo, pues no sé qué está pasando. Pero bueno, que sepáis que está esta herramienta que puede ser útil y también cuando trabajamos con jóvenes pues también puede ser bastante constructivo que sepan que pueden denunciar estas cosas, ¿no? También pues para fomentar el que tienen que deben o que pueden si quieren luchar por estos derechos. Es cierto que como decíais varias, ¿no? Pues cada vez hay más cosas, ¿no? Como decía Nuria, los círculos, educadoras, bueno, hay cada vez más espacios y es verdad y es cierto que estamos viviendo un momento muy bueno, ¿no? Pues la revolución menstrual está aquí, pero claro, ¿cómo hacer llegar todo esto a las chicas jóvenes? Ahí está el problema, o sea, esto está, pero ellas muchas no lo conocen, ¿no? O lo conocen pues de ciertos medios sociales o lo que sea, ¿no? Entonces, claro, sí que están todas estas nuevas herramientas, todos estos nuevos círculos. Pero el problema es cómo hoy todos estos libros también, que cada vez hay más, pero cómo hacer llegar todas estas herramientas, estos materiales a la gente más joven o a la gente que trabaja con gente más joven, ¿no? Que yo creo que aquí está un poco el problema. No es que no esté, sino que no les llega, o no a todas, vamos. Y creo que ya está. Afegiria alguna, primer, també, molt agraïda a tots els comentaris, afegiria una mica que és cert que és necessari, imprescindible canviar el simbòlic, però que us donaré un exemple de com va el ritme de fer baixar els drets de les dones, no?, al lloc de treball. El 2007 es va aprovar la llei d'igualtat, no? Doncs fins al 2019, que va haver un real decret, no va ser obligatori que totes les empreses de més de 50, fa poc, més de 50 treballadors i treballadors tinguin pla d'igualtat. Amb això què us vull dir? Que és tot alhora. O sigui, hi ha d'haver una reflexió, hi ha d'haver un canvi de mentalitat, una defensa de... O sigui, girar, no? Com ben bé el que dèieu, no? El canvi del simbòlic. O sigui, jo me'n recordo la Victòria Sau quan jo era joveneta, que va ser la primera profa, no?, que ens va dir que potser la mirada era la que havíem de canviar sobre la menstruació, no?, sobre el valor de la sang, no?, com ha dit la companya. És a dir, que crec que sí que hem de canviar el simbòlic, però fins que això arriba, no?, a la teva quotidianitat com a dona treballadora o dona estudiant o noia estudiant, és igual, hem de fer algunes coses per accelerar o per canviar. I potser una de les coses és fer aquest canvi també de mentalitat a les empreses, començant per les dones, no? Informant, formant, donant-li la volta, no?, a l'abordatge de la menstruació, i potser d'aquí... que se'n derivin aquests canvis a les empreses, no? És cert que hi ha gent que simplifica i diu permís menstrual. Doncs perdoneu, amb un permís menstrual en una empresa no estem fent aquest canvi simbòlic, m'enteneu? Llavors potser sí que és mediàtic i està molt bé,
però és puntual, és concret, a més és un permís no retribuït, què passa aquí, després ho has de recuperar, és a dir, donem la volta i comencem pel principi, no? I a mentalitzar primer les dones, formar. Ja hi ha propostes a nivell internacional d'alguns països que estan fent propostes de, amb un abordatge holístic, no? I que és una mica tot alhora. Eh? Ja està. Doncs seguint una miqueta amb el que comentava l'Alba ara, no? De trobar un simbòlic, jo, a mi m'agrada molt com ampliar la mirada, no? Ampliar l'horitzó. Llavors, en algun moment alguna de vosaltres ha parlat de no parlar de tenir la menstruació perquè no sembli que llavors tens menys capacitats o el que et passa és per la menstruació. És a dir, quan en algun moment ens han fet la pregunta què te passa, que tens la regla, no? És un tu. És un tu que està interrogant i que t'està d'alguna manera posant en qüestió. Però si això ho agafo jo i jo dic avui no vindré a tal lloc perquè em sento cansada i em vull recuperar, és un jo que diu no ho faig perquè tinc la regla i em vull cuidar. És a dir, és la visibilitzem i la portem amb una política en primera persona. Una política en primera persona que es cuida o que com tu deies, no? Ostres, m'he adonat que sí, que si les fem venir a l'infermeria, llavors poden pensar que la menstruació és una malaltia, no? També l'infermeria és un lloc privilegiat, perquè és un lloc on a porta tancada poden verbalitzar preguntes que potser no farien si el dispensador de compreses estigués al lavabo o s'hagués de demanar consergeria. És a dir, és aquesta ambigüitat en la que ens belluguem i de la que mirem de recuperar el màxim de coses, no? I també m'agradaria dir una cosa en relació al dolor, que crec que és molt important, no? Si jo ara, per exemple, em donés un cop de colze d'aquells que fan tant de mal, el primer que faria seria acaronar-me el colze, tocar-lo, donar-li calor. Sabem què fer davant del dolor. I en canvi, quan tenim dolor menstrual, és com si a vegades ens quedem en una posició de manca de coneixements en relació al dolor, com si part d'aquesta invisibilització passés també per al dolor menstrual, no? Llavors jo crec que davant del dolor menstrual hi ha tres coses, o sigui, tres idees que hem de tenir, no? Quan és un dolor persistent i important hem de descartar patologia, no? Patologia com la que tu comentaves, perquè realment no hi ha investigació i és important que ho veiem i que veiem si és una patologia o si és un malestar o un trastorn degut a estrès o degut a contaminació, que també és una forma de patologia, no? I ahir la intervenció ha de ser en una direcció determinada. Però escoltar aquest missatger, és a dir, escoltar aquest missatger per portar-me a pràctiques de salut més suaus, més curadores, no? Pràctiques de salut com el ioga o com la relaxació, però també recordar que part del dolor menstrual, que no és patologia, té a veure amb la tensió, i és que vivim amb molta tensió la menstruació, és a dir, les joves tenen por d'atacar, i al tenir por d'atacar hi ha un encongiment del propi úter que fa que aquí hi hagi una tensió que es va acumulant i en el moment de l'emissió del flux menstrual, allò també està com molt... Llavors, com la idea de poder treballar des de l'autoconeixement amb pràctiques de calor, de moviment, pràctiques postural, pràctiques d'exercicis, pràctiques de postura fetal, del que vulguem, i també incorporar el plaer i el gaudi. És a dir, davant del dolor ens podem prendre un paracetamol, però també ens podem provocar un orgasme, que és destensionador de la zona, de tota la zona pèlvica. És a dir, sí, ensenyem on tenim el coll de l'úter, per on surt la menstruació, i ensenyem a fer massatge, a bellugar la pelvis, a bellugar les caderes, a ballar, és a dir, a que el gaudi també sigui, no? I amb això no descarto el dolor, el dolor s'ha d'escoltar, però que a vegades quan el dolor és simplement tensional, ensenyem també que hi ha una manera de destensar que està vinculada amb l'escolta del cos i amb veure què és el que et demana el cos. I el cos igual et demana caloreta, et demana estar quieta o et demana ballar,
o et demana un orgasme, no? Llavors també com aquesta escolta que el dolor també ens porti a veure què és el que passa i què és el que necessito. Bueno, jo només, a veure... I no s'acompanya que parlar de la malaltia... Sí, sí, jo pensava en al CAPS hi ha una xarxa de professionals, de dones, metgesses i tal. Jo et podria recomanar una ginecòloga que jo crec que t'ajudaria, el que passa és que no està a la pública, és privada. És aquest el tema, perquè i ara és la, com es diu, aquella, no me'n recordo, bueno. Però si ara si em dones el teu correu electrònic, t'enviaré la informació, perquè és molt important. Hi havia, tenim una altra sòcia, però ha deixat de treballar per un problema de salut, que també és homeòpata, i aquesta que et dic, jo crec que, bueno, són homeòpates, però també dominen el tema ginecològic convencional, vull dir, són dos molt interessants, però una, la que jo més coneixia, ara no, ja no treballa, però recordo una dona que tenia el mateix problema que tu i també la inflaven a antiinflamatoris i tal, i en un moment donat jo vaig anar a fer una xerrada, li vaig donar l'adreça d'aquesta ginecòloga i quan vaig tornar a fer una altra xerrada dos anys més tard em va dir gràcies, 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 o sigui, me canvio la vida. Vull dir que realment de vegades la medicina oficial està molt medicalitzada, esa és la veritat. I bueno, jo no sé si et podrà ajudar, però jo crec que com a mínim mirar un altre abordatge, no? I només no sé què volia dir, però és igual, crec que hi havia una altra companya, bueno, i doncs res, moltes gràcies, guapes. Escolteu, hi ha dos recordatoris que penso que són importants. Un, dos recordatoris. Un, el dia 29 al Cinema Girona hi ha un projecte que participem en la xarxa de dones, que és una pel·lícula que es diu Defensores, sobretot basades en els drets sexuals i reproductius. El dia 3 hi ha una manifestació pel dret a la salut universal, equitativa i de qualitat. I el dia 7 d'abril és el Dia Internacional de la Salut, que també es faran accions col·lectives i individuals. Us convido a totes. A la xarxa, si ens seguim, ja us ho direm.